En aquests temps de confinament, on hem pogut gaudir de concerts de tot tipus d'artistes, visites virtuals a museus, masterclasses de dansa, classes de cuina, empresaris o psicòlegs donant consells, no podia faltar en oferir algú molt especial l'empresa més gran d'entreteniment del món. Ja sabeu de qui us parlo, oi? Disney! L'empresa del ratolí més famós ha cedit als millors il·lustradors de la companyia perquè ensenyin a la mainada i a aquells no tan menuts la màgia del dibuix. Aquells que sempre han volgut iniciar-se al món de la il·lustració o entretindre a la mainada a casa dibuixant els caràcters més famosos del món, ara, al canal de YouTube de Disney podran trobar 43 classes que duren entre 10 i 30 minuts. Només necessitareu un llapis i un full i, com no, moltes ganes d'aprendre. Alguns vídeos són en anglès, però l'opció de subtítols automàtica de YouTube et permetrà subtitular-ho en el teu idioma habitual. So we're going to do the same thing on the right side. You're going to bring the smile up. You want to still keep it underneath the horizontal line. Qualsevol que hagi visitat algun dels parcs de Disney sabrà que cada jornada als parcs s'acaba amb un magnífic castell de focs. Tot un espectacle de projeccions, llums i música. L'espectacle, Happily Ever After, del parc més visitat del món, Orlando, sí, Walt Disney World, està disponible a la web de Disney perquè el puguis veure en qualsevol moment d'aquest confinament i sentir tota la màgia de Disney des del sofà de casa teva. I no només això, des de la web Visit Orlando podràs fer visites virtuals als jocs més mítics del parc, com els parcs temàtics d'Animal Kingdom, Magic Kingdom, Blizzard Beach, Epcot o Hollywood Studios. Així que, de manera gratuïta, tota la família podeu disfrutar de masterclasses i la màgia dels parcs temàtics de Disney des del sofà de casa. Ricard Blanc, des de Los Angeles, per al Pregoner.